Hola, vamos. Un tot enhorabona. El millor examen des del matí i el sacrifici que ha costat sí. Ha tingut el seu premi. Va llevar aquesta cosa que us aquí, ja això és una cosa, que passarà a una altra cosa. Ja, no que físic que tu. No, no eres. Et prescú, però no m'ho. Ja sabeu quin és el siguiente. Ah, qui lo sap? Habrá que estar fuerte para ello. Que en este turno se regalan. Gracias.